Avui és un dia important. Beckel incorpora al seu lloc web una eina que permet fer pressupostos a qualsevol visitant d'una manera molt ràpida. Què hem de fer per aconseguir-ho? En primer lloc, cal accedir al web beckel.com. Una vegada dins, l'eina ens demanarà l'adreça on es vol realitzar la instal·lació. Veureu que heu de complimentar el formulari de Google Maps. Un cop veieu la vostra ubicació a la plataforma, haureu de dibuixar amb el cursor la teulada o la zona on es volen instal·lar les plaques solars. Ens demanarà si la instal·lació és per a nivell residencial, empresarial o per comunitat de veïns. I ja per últim, ens demana si sabem el consum mensual en euros o en quilowatts-hora. Després, l'eina fa un càlcul i ens mostrarà en borrós la nostra instal·lació i ens demana el nom, el cognom, el correu electrònic, el telèfon i si tenim algun comentari a realitzar. Un cop haguem acabat, li fem enviar i ens permetrà veure a la mateixa pantalla el que ens ha calculat i ho rebrem automàticament per correu electrònic. Només ens queda esperar la trucada de l'assessor comercial de Beckel i començar l'estalvi en energia. Ara és l'hora del canvi, és l'hora de l'estalvi.